Perdoni, que he entrat una mica esbarat, jo soc en Peyu, per tota aquella gent que no em conegueu, pels que em coneixeu també ho soc, que és una cosa ben tonta, però sempre m'agrada explicar-ho. Mirin, jo soc català, molt català, Allò que et diu, hòstia, Peyu, què et sents tu, català? A vegades hasta massa, a vegades ho penso, hòstia, Peyu, vols dir que si no fossis tan català potser estaries més bé, també. Però, escolti, cadascú és d'on vol, no? A la sang no hi diu d'on som, a la sang no hi ha el passaport de cadascú. Si a la sang hi digués, me cago en Déu, hi hagués el passaport, és que no es podrien fer donacions de sang. Si cada cop que fan una transfusió t'has d'anar a canviar el DNI, amb la mandra que fot, que mira, per altres coses potser aniria bé, no sé, jo que sé, per aprendre idiomes, jo llançaria la merda tots els cursos aquests que he fet del CCC, d'anglès, cursos la guitarra espanyola, ho quedaria tot a mar, compraria 2 litres de sang d'un tio de Liverpool, me'ls fotria aquí de dret a la vena, saps? Goita, sang de Liverpool, una mica com els ciclistes, saben? Sang de Liverpool. How are you? My name is Peyu, and explain to the people today in Barcelona is fun, relaxing cup of café con leche in plaça Catalunya, allà al Zúrich. Mirin, jo soc català, ja els he dit, català. Però fixin-se una cosa, al tanto, això és important, gravin això, les teles, això és important, Fixin-se quina tonteria, Si hagués nascut a Sydney, ojo, Si hagués nascut a Sydney, probablement, no ho sé, s'hauria de provar, hauria d'anar un dia a Sydney i néixer, però probablement em sentiria australià. Ojo, quina cosa, al tanto, No. I si hagués nascut, no sé, a Jamaica, probablement em sentiria jamaicà. Hasta si hagués nascut, no sé, a Valladolid, hasta em sentiria jamaicà. Escolti'm, vull dir que... Creguin-me que la sang d'un tio d'Olot és la mateixa sang que d'un tio de Londres, de París, de Singapur o de Quintanilla d'Onésimo. Bueno, Quintanilla d'Onésimo se'ls hauria quedat d'anàlisis, que ha sortit algun fatxa d'allà, que Déu-n'hi-do. Sí, ara ha tornat a aparèixer aquell home. Què ve fer aquell senyor? Ho han vist o no? És ben bé aquell que... Saps allò que diu la dita? Les coses quan les perds... Això quan no ho busquis ho trobaràs. Sí, però no ho buscava ningú, ja ha aparegut com un bolet. S'ha afaitat el bigoti. Ho han vist que s'ha afaitat el bigoti? Són collons de morsa depilada, allò. Hosti, una cosa... Déjatelo. Ai, que me queda mejor. Bueno, menos peor, Mirin, a casa, i amb això ja acabo, vam fer un referèndum així tonto d'aquests il·legals, els de casa i tal, per veure si érem catalans o no ho érem, i va sortir que sí. Només la iaia va votar en contra, perquè ja se sap, la gent gran una mica més conservadors i tal, la iaia 3 o 4 cosins del PSC, però va sortir que sí. I ara som catalans, perquè ho hem dit nosaltres, catalans il·legals, això sí, Però això ja ho tinc assumit, jo ja vaig néixer català il·legal, sempre. Me'n recordo amb la meva mare quan anàvem a Andorra, que anàvem a comprar tabaco i sucre i això, que no sé per què hi anàvem, perquè la meva mare és diabètica i a casa ningú fuma, però sí. I me'n recordo, esperaven a la frontera, diu, algo que declarar, diu, sí, diu, el niño és català il·legal.